programa de ràdio o de tele? Que t'agafi un badall molt sonor o prefereixes cinglot? A veure, jo una vegada vaig badallar en un programa i m'ho van dir. I era perquè era un programa de l'Albert Tom. I era perquè havia anat tota la nit de festa i no havia dormit. I era el programa a la tarda i es veu que se'n va veure. I jo, perquè no havia dormit. I em van dir, has badallat, no? Jo no me'n vaig donar compte. El cinglot tothom el comprèn i un badall no. Només pots escoltar una sola cançó per sempre més. L'Empordà o Despacito? No. Ostres, me n'has de dir dues diferents. És que no suporto Despacito, no la puc suportar, em provoca nervis, em sembla repugnant. Què preferiries? Anar a sopar a casa de Mariano Rajoy o de festa amb Albert Rivera? Les dues coses em semblen brutals. A veure, potser diria sopar a casa del Rajoy perquè m'agradaria veure què posa, què treuen, si treuen uns canapés, o si, què fan, no? I qui porta les coses a la taula, si és ell, si és la senyora, fa ella. Igual és molt graciós, Rajoy, però anar de festa amb l'Albert Rivera també m'encantaria. No, clar, i a més deu haver-hi un cercle de gent, tothom, el deuen convidar. Sí. Prefereixes votar l'1 d'octubre o esperar 3 anys i que sigui un referèndum vinculant? Ara crec que en el punt que estem, per dignitat, hem de votar l'1 d'octubre. Per dignitat. I perquè, a més, pactar amb Espanya no sempre és garantia que les coses passin. Hem pactat 1000 coses. Però m'encantaria un referèndum pactat, m'encantaria. I és més, et dic, m'encantaria perdre un referèndum pactat, fins i tot. Què prefereixes, dormir en un llit o dormir a terra? Jo et diria, dormir en un llit, però no em quedaré sense dormir. I dormiré a terra, si cal. Sempre preferiré llit, per tant, sempre preferiré vinculant. Per tant, preferiré sempre vinculant i que surti que no, que qualsevol altra cosa. Però si no pot ser, jo no em quedaré esperant com els del Sàhara, perquè no tinc temps. Estar 3 mesos en una illa deserta sola o amb Bertino Osborne? Amb Bertino Osborne, sens dubte, em fa pixar de riure. Bertino Osborne, els seus acudits, amb Arévalo, que per cert Arévalo ha fet un tuit, segueixo Arévalo a Twitter, ha fet un tuit que va fer una paella amb Juan Carlos I. I va fer una foto, va fer una foto. No devia haver estat en aquesta paella. M'hauria mort d'il·lusió. Bertino Osborne, a mi, és com Anthony Blake, em fan gràcia. No puc evitar. Quin membre de la Casa Reial passaries 12 hores en un tren? Helena de Borbón, la més gran de totes. Helena, la que hagués hagut de ser reina si la monarquia no fos sexista. Helena de Borbón és la que hauria d'estar regnant i fent el discurs ara de Cap d'Any, per favor. La mare de Froilán, la ex de Manichalar, que deu estar cobrant una pensió, aquest home. A veure, no l'hem vist al Sálvame. Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. Que divertit és contestar això, no? Dilemes ben negres.